Feu amb mi, per favor. Inspirem i expirem. Obrim els ulls i continuem. I ara que estem tranquils, anem a veure què passa en el tercer dia de l'ou, de l'experiment que estem fent. ¿Vale? Bueno, així tenim l'ou. Està roí, ple de bambolletes, amb molta escuma i d'un color quasi marró i negre, i baix hi ha com unes cosetes de color més negre. Doncs bé, vaig a esperar-vos perquè necessitem de nou un got transparent i de nou vinagre. Vinga, que vos espere. Vinagre i un got. Vos espere. Vinagre, un got nou i l'ou. Lo primer de tot. Ja estem? Espera un poquet més, vinga. Vinga, ara sí. Amb molta cura, ¿vale? Anem a agafar l'ou. Uau, i el toquem. El toquem. I està blanet. Ja no està dur. Amb molta cura, molt espaiet, per favor. Està blanet. I el portem, treballem amb molta cura a l'altre got. Molt bé. Deixem el got antic, l'apartem. I ara agafem el vinagre, les manetes que estan brutes, i tornem a omplir l'ou amb vinagre nou. I anirem veient com l'ou està canviant. Ja no està dur, està blanet. Poquet a poquet. Mireu, ixen ja bombolletes. Ja està. Així tenim el got antic i així tenim l'ou, que mireu, està canviant. Ho hem tocat, està blanet, està més blanet, i està llevant-se el color marró que s'ha quedat així. Tercer dia amb l'ou. Bona, xics i xiques, i mares i pares, espero que esteu fent coses aprofitoses, com passar temps amb la família i recapacitar en el nostre cor quines són les coses que tenim que canviar, perquè pense que l'univers està dient-nos un missatge que tenim que complir. Un beset i fins demà. Adeu!